tots i a totes. Bon dia, de nou amb vosaltres amb un nou Telecristo. El passat dia 2 de desembre es va celebrar el Mercader Solidari al nostre col·legi. Va tindre un gran èxit de participació de públic i de donacions comercials i particulars. Es van recaptar 3.548 euros, que es destinaran al proyecto para un invierno más cálido de una ciudad de India, Varanasi. El dia 11 de desembre es va celebrar l'entrega dels premis de dibuix a la cooperativa de Meliana. Va haver un gran ambient. Els guanyadors han sigut: primer premi Alberto Fernández García, quart a Mediterrani. Segon premi Laura González Ferrando, quart a El Crist. Tercer premi Alba Sabino Rubio. Estem així en el guanyador del concurs. Estàs content? Sí, molt content. Te ho esperaves? No, jo sabia que n'hi haurien dibuixos millors, però no m'ho esperava com per guanyar. No m'esperava. El dia 11 de desembre es van lliurar a l'IMC els premis de targetes de Nadal d'aquest any. Van participar els alumnes dels 3 col·legis, Mediterrani, Sagrado Corazón i El Crist. Els guanyadors han sigut els alumnes de 5 anys infantil del nostre centre. Des d'ací la nostra enhorabona. Sobretot els xiquets, sí. Perquè els ha costat molt de treball fer-ho, ja s'ha xerrat a vegades i estan molt contents perquè això sempre motiva. Sí, tots els que participem. Mira, jo vaig dir una cosa. Jo venia de camí conduint i estava molt contenta, saps de què? De que ha sigut compartit. De veritat, m'ha donat molta alegria guanyar les totes. Sí, per a tots els xiquets. De veritat, m'ha donat molta alegria. Què desitgem? Tots els desitjos que s'han demanat en les targetes i salut. Molt Que no falte amor. Que la família estigui molt bé. I tot el que li han demanat a les seues targetes. Moltes gràcies. Gràcies. La nostra companya Laura López ha quedat campiona d'Espanya de gimnàstica rítmica a nivell base conjunt. Segueix així campiona. S'ha
cartells per enviar el Sambori comarca Horta Nord. Tots els xiquets i xiquetes del centre han participat donant el seu vot al cartell guanyador de primària i d'infantil. Aquest any tots els cartells guanyadors de cada classe s'exposarien al poble, ja que anem a celebrar el Premi Sambori a nivell local durant el mes de febrer, on participen totes les escoles i centres educatius del poble. Bon Nadal a tothom! Per a celebrar el Nadal, l'AMPA va contractar a un mag que actua el dia 21 per als alumnes d'infantil i de primer cicle de primària. Tots els xiquets i xiquetes van gaudir moltíssim i van participar d'esta gran festa. Mira, ¿sabes qué pasa? Que Sancho tiene también este pañuelo, le encanta este pañuelo. Está lleno de cartas, por delante, por detrás. Eleccions Generals 2015. El dia 20 de desembre es van celebrar les eleccions generals. El nostre politicòleg Marco Garde ens va parlar del panorama polític espanyol després d'aquestes eleccions. Bon dia. El dia 20 de desembre es van celebrar les eleccions generals, el resultat de les quals ha sigut el següent. PP, 123 escons, PSOE, 90 escons, i Podemos, 69 escons, i Ciutadans, 40 escons. A 2011 el PP, 186 escons, i el PSOE, 110 escons. En el 2011 el PP va aconseguir la majoria absoluta i va governar els 4 anys a soles, però aquest any va aconseguir 123 escons. Amb aquest resultat no aplega a la majoria absoluta, per la qual cosa no pot governar fins que facin un pacte entre les forces polítiques i si no hi ha cap pacte es tindrà que convocar unes altres eleccions d'ací 2 mesos. El motiu pel qual el PP ha disminuït els escons és principalment l'aparició de noves forces polítiques. També la corrupció de membres del seu partit i l'aplicació d'algunes propostes polítiques, com ara els treballs, la sanitat i l'educació i els serveis socials. Esperem que els nostres polítics siguin capaços de resoldre aquesta situació. Adeu i bon Nadal. El dimarts dia 22 de desembre, a les 3 de la vesprada, com tots els anys, han vingut els Reis Mags a visitar el nostre col·legi. Tots els xiquets i xiquetes esperaven amb emoció i alegria. Varen aparèixer i varen donar unes quantes voltes al pati amb un carruatge de cavalls. Quan va finalitzar, cada alumne va donar la seva carta a cada Rei Mag i aquests varen donar a cada alumne una bosseta amb llepolins. Tots els reporters i reporteres del Telecris vos desitgem unes bones festes. Que l'any vinent estiga ple de pau i d'esperança. Bon Nadal! Bon Nadal!